També crec que és una manera d'entendre el teatre, no? El fer classes de teatre et posen en un lloc que sempre estàs en contacte o preguntant-te el per què fas teatre i preguntant-te el significat del teatre. I jo crec que això t'ho porta donant classes de teatre i sobretot estar en contacte amb els nens, que és com el seu primer contacte amb el teatre i que és una visió molt neta i molt despullada de qualsevol prejudici sobre el teatre i és molt bonic poder-hi treballar. Crec que hauria de ser obligat per tots els nens, a totes les criatures, fer teatre, perquè d'alguna manera t'ensenya que tot és possible. T'ensenya que pots ser qui vulguis, pots relacionar-te de la manera que vulguis, pots imaginar molt més del que imagines que pots arribar a imaginar i també una cosa molt bona que et dona el teatre és que et relaciones des d'un lloc molt diferent a com et relaciones el teu dia a dia amb els del teu entorn. Clar, la pandèmia ja va ser un terratrèmol per tothom i és una situació vital que ningú s'hi havia enfrontat. I, òbviament, el teatre també s'hi va haver d'enfrontar a la seva manera i les classes de teatre encara més. Va ser una experiència principalment divertida i un repte, perquè al final sabíem que ho havíem de fer, volíem oferir això a les criatures que estaven a casa. Era una manera d'escapar de la realitat i va ser, doncs, arremanguem-nos i anem a pensar tot això que explicava que dona el teatre, com ho podem fer a través d'una pantalla. I així ho vam fer, sí, al final fent vídeos, inventant-nos jocs, reinventant jocs, trobant... Jo crec que també va ajudar com a trobar d'altres activitats i d'altres coses que podíem fer dins les classes de teatre. És com que al final sempre la dificultat et fa fer un salt i en aquest cas la dificultat ens va fer saltar i com a tot arreu hi havia coses que van funcionar més, hi havia coses que van funcionar menys. Abans ho dèiem, un vídeo que et prepares superbé i que al final no funciona, veus també en quines edats funcionava més o menys. Per exemple, jugant al Simon Says, que jo feia el Quico Diu. El Quico Diu feu no sé què, el Quico Diu feu no sé quantos. I veure la canalla jugant amb la pantalla i jo des de casa anar fent així i que seguissin, era preciós i tots estàvem probablement fent una però no sé, aquell espai, aquell moment et regalava com molta calma i també alhora que podies parlar amb ells i elles de com ho estaven vivint, com es sentien i que també era molt agraït perquè alguns veies que també era com ho esperaven, que era com el seu moment i això és molt bé, és molt bonic. Cada grup et proposa un repte, igual que la pandèmia però menys, i l'has de jugar, l'has de resoldre. I és molt guai perquè tens com molta diversitat, també tens moments de no sé per on anar, no sé què fer, però precisament aquests moments no sé què fer hi ha aquest o aquesta que veig que no acaba de connectar o no s'ho passa prou bé o no i et trenques el cap per trobar la manera d'incloure'l, que aquella persona se senti a gust, que sigui una més del grup i són aquestes coses el que crec que almenys a mi m'impulsa i em motiva, no? Com ajudar en aquestes petites coses. Hi ha moments que el teatre queda com en segon terme, en moltes coses. O sigui, el teatre és la gran excusa, però és tan gran que acabem fent espectacles i presentacions amb tots ells, que és un moment també brutal, a veure'ls a l'escenari i superar totes les seves pors, totes les seves vergonyes i tot el que els has conegut durant un any i veure l'orgull que senten de ser allà i que els estiguin mirant, és que això no es paga amb calés. Això és molt bonic.